Una vegada hi havia a Alemanya una vila molt bonica, Pimburg, banyada al sud per les aigües del riu Weser. Quan comença aquesta història, fa més de 600 anys, els pimburguesos eren víctimes d'un terrible flagell. Rates. N'hi havia tantes i eren tan grosses que atacaven els gossos i es menjaven els gats. Quan els aliments ho devoraven tot. Piles de formatges, barrils sencers d'arrencades, estaven la sopa de les olles i feien el niu dins el barret dels vilatans. A més, una remor de xiscles impedia que les comares se n'assabentessin de les xerrameques de les veïnes. Un dia, els pimburguesos van decidir reunir-se davant la casa de la vila. Van exigir la intervenció de l'Ajuntament i el cas que els hi van fer. Senyor Burmestre! Senyor Burmestre! Què hi ha? Què són aquests crits? El Burmestre on és? Està fent la becaina de canonja, per què? Desperteu-lo, desperteu-lo! Vols dir-me què passa? Una pila de gent venen cap aquí, al barri del Moll en Pes, i el Sati va davant de tots. Jo diria que se li ha transpaparat. Jo sol fer res no puc, ningú no m'escolta. Jo sol fer res no puc. De les rates no estem dits. A la casa de la vila us podeu anar a queixar quan estic a la botiga. No em vinguis amb mal de cap. Tu sol fer res no pots, ningú no t'escolta. Tu sol fer res no pots. Oh, ja som més forts.
l'endemà tenia pressa, es va aturar un moment per jurar que allò no era cosa de l'Ajuntament. Com ho podem fer si anem pols amb pols? Tot ho podem fer, ja en som un miler. Silenci, silenci! Ciutadans, cal afirmar la nostra resolució de no moure'ns de la plaça fins que l'Ajuntament accepti començar la campanya contra les rates. Estem d'acord? Sí, sí! Per estar segurs que això no es quedarà en vagues promeses, cal que l'Ajuntament accepti un delegat nostre. Estem d'acord? Sí, sí! Et un pil, Sabater, que volia ser regidor i no va sortir elegit. Nomenem ara mateix el nostre delegat. Qui proposeu? Tu mateix! Accepto amb molt de gust. I us prometo que defensaré els vostres interessos. I ara, que surti el mestre! Que surti! Que surti el regidor! Que surti! Que surti el balcó! Que surti, que surti! Estem indignats! Ara! Ara! Silenci, ara silenci! Bé! Passa! Rates! Què? Rates! Estem sols i no ens entendrem. Estan dits de rates. Amic meu, aquest és un problema que cadascú ha de resoldre a casa seva. Exigim que se n'encarregui l'Ajuntament. Que la racó de la vila és un lloc de rates. Entren i surten per tot arreu. Els rebostos i les jacides n'estan infestats. Sobretot el nostre barri. A mi m'han menjat tota la farina, tres sacs. I a mi, el gat de moro. I el faci que fan, no es pot ni dormir. I les criatures. El cos que anem ens trauran de casa. Què fa l'Ajuntament? No res, no res. Posem a les ciutadanes perquè solucioneu tots els problemes de la vila. I vosaltres us quedeu plegats de mans. Bé que els paguem els impostos. A la casa de la vila només traiem recaptadors. Els regidors són uns reto. I el formestre, un asa. No volem discursos. Els discursos a la data. Avui parlem nosaltres. Silenci! La derratització de la vila és una tasca que aquest Ajuntament s'ha imposat en la primera que cal escometre. Però encara no s'hi heu posat. Aquesta gent se la farà els discursos! Exigim que comença la comunicació amb un mateix. Si no, l'alarma dels perjudicats entra a formar part de la comissió. La comissió encara no existeix. Les actes de l'Ajuntament són buides. I què no heu fet? Potser voldran com un altre import? Encara! Mestre! A les vostres ordres. Convoco la milícia. No caldrà. Puc desallotjar la plaça en dos minuts. Ciència! Burguesos! L'home que us ha fet venir us ha enganyat. El vareu elegir regidor i picou. No l'escolteu, no el seguiu. Torneu a casa vostra, aquest Ajuntament obrirà amb el seu deure. Ens quedem! Ens quedem! Ens quedem! Nostre Senyor, benvolgut ramat, una gran plaga ens ha enviat. Resignació, conformitat, tingueu paciència,
i humilitat. Penseu que Egipte fou assotat amb deu flagells pels seus pecats i que el Senyor enfurismat llança un bon dia tan gratuixat que ofegà, com ja he explicat, gairebé tota la humanitat. Resignació, conformitat, tingueu paciència, tingueu paciència i humilitat. I obrint el cel de bat a bat, en Urrea dues ciutats molt conegudes per certs pecats, amb foc i altres calamitats. Gran rogatives he organitzat cada divendres per ser perdonats. Feu penitència, feu bondat, qui tingui fe serà escoltat. Resignació, conformitat, tingueu paciència, tingueu paciència i humilitat. Reverent, vós que sabeu llatí, no ens podríeu donar una solució més pràctica? Un encanteri que les faci desaparèixer. Descregós! Tingueu almenys confiança en les vostres autoritats! En el barri on viuen les nostres autoritats no n'hi ha de rata. Arrenqueu-les en vés a les vostres cors! El Senyor us ha donat uns dirigents que cal obeir, perquè la indisciplina porta el desordre i el desordre porta el pecat. No ens alçà d'una que el Senyor els hem elegit? Llavors de què us queixeu? Tenim el dret a canviar-los. No, no, senyor. Us demano que torneu a les vostres tasques. No provoqueu una situació de violència. Benaventurats els mansos, perquè ells posseiran la terra. Ens quedem! Ens quedem! Ens quedem! Hem de trepitjar la plaça per la força. La milícia no ho ha edat. Tenen rades a casa, també. Burmestre, respon de la disciplina de la milícia. Gràcies, Ferrer. I com? Bé, si es volen quedar, que es quedi. Ja es cansaran. Burmestre, una mica de seny. I el principi d'autoritat. Què pensaran de nosaltres, els vilatans honrats, si tolerem aquesta valor? Hem fet tot el possible per no menjar la situació. Demostreu tenir un tacte digne de la confiança que la vila us atorga. Gràcies, reverent Domingo. Agraeixo la vostra col·laboració. Vaig! Sí, burmestre. No sabem si servirà, però si és col·lectiva, ja està bé per començar. No ens anirem d'aquí, no ens anirem, fins que ens treguin per la força, fins que ens treguin. Queda tan mal cul la terra, l'empedrat es d'escalfar, si t'agafa
jovent, un company si el sabrà, tots anirem d'aquí. El de fruita i verdura del regidor Webs, a la
casa de la Vila, no, perdó, al Cal Ferrer i a la botiga de fruita i verdura del regidor Costa. Ah, que en som de generosos. Un home se sent tot cofoi quan acompleix una bona acció. A vegades ells també són generosos i fan caritat. Són moments de feblesa. Es deixen portar pels sentiments. El que passa és que a vegades cal obligar-los a tenir sentiments, com ara. Ha estat una bona idea. Ah, i és que si no es tira pel dret, les rates se'n deixaran vius. T'imagines la cara d'abans com veig que té tot el magatzem ple de rates? I la de Ruix! Tindrem uns aliats molt influents. Apa, som-hi, que el Consell té un segon de començar. He de tornar a carregar jo els sacs? I esclar, quan et diguin què has fet per la causa, tu diràs. He carregat sacs. I tu què diràs? Jo penso, sóc el cervell. La feina del cervell és tenir veu. Però també espatlles i les pots fer servir per la causa. Mira tu, jo plego! Apa, va, dóna'm un sac i anem. Som els regidors d'aquest municipi, som el bo i millor qüestió de principi. Manar i manarà les costes de la vila. Només són afectades d'unes quantes cases. Set famílies almenys. Per això m'afecta
vila. Vull insistir en aquest punt. I tingui rates que les mati. Regidor Ras! Quan depenent no es demana. Què passa? Una desgràcia, el magatzem està ple de rates. Ai, Déu meu, agafeu tots bastons, pares, el que sigui. Mateu-les, compreu també la dotzena de rateres. Vindré així que pugui. Deia que no sé pas d'on trauríem els diners. Senyor burmestre, senyors regidors, m'acaben de donar una notícia que ens afecta a tots. Ai, Catamina, la invasió a la vila ja ha començat. Què? Com? L'Ajuntament ha dit perquè amb urgència. Un moment! Què passa exactament? La plaga s'estén. Anem a pams, el dependent què us ha dit? Que tinc el magatzem ple de rates! Amic meu, el vostre magatzem no és tota la vila. Natural, que ja hi ha rates. Sempre la sostinguda. Vaja, un magatzem de grans i farines, no em negareu que... Eren ratolins petitons, blancs, inofensius, però ara m'han avisat perquè són les rates! Estem perduts. Que ara no serà el problema. El regidor Roig canvia d'opinió així que té les rates a casa. I el regidor Bax, que és veí, està a punt de fer-ho. Senyors, una mica de decència. Qui tingui les rates, que les mati. Un moment. El magatzem de farines del regidor Roig, com si diguéssim, és el graner de la vila. Gairebé tots els formatges de Pimburg són al meu magatzem. Hem de permetre que els pimburguesos es quedin sense pa i sense formatge. Burmestre! Un dependent acaba d'avisar que envia rates a la magatzem de teixits. El regidor Bax té raó. La vila s'està a punt de quedar sense teixits. Regidor Bax! Els formatges! Els formatges! Què fas? Vos sou regidor i no podeu abandonar un consell d'aquesta importància. Només una estona! No us moveu d'aquí! El que sigueu cap de la milícia no us autoritza a donar mordres a mi. Senyors regidors, ja ha parit de crear el pànic a la vila. Quin exemple estem donant? Estudiem seriosament el que cal fer. Això mateix. Regidor Cos! Rates? Com bonic! Els clients han marxat tots! Vindré així que pugui. Agutil! Valeu-me! Que ningú torni a interrompre el consell. Sí, bon mestre. I jo? Bé, de mirar si també. També, webs, també, si no vull demà. Rates a la borda. Els viatgers han marxat tots. I si no ho aturem, estem perduts. Són com els malitzats! Catastròfic! Un desastre! Silenci! T'han declarat estat de guerra! Aprovat! Aprovat! Hem de desallotjar la plaça amb la milícia! Poc a poc, Ferrer! Cal de desallotjar són els grans. La plaça seguirà buidant de mica en mica. Cal recuperar la confiança d'aquests vilatans. I fer carregar la milícia no és precisament la millor manera. Declarem l'estat d'emergència i gràcies. I ara, si us sembla bé, anem al gra. He rebut una oferta de reteres i varia dels gremis de manyans i de butacans. Ofereixen un bon descompte. És immoral! El què? Dic que negociar amb una desgràcia com aquesta és immoral. Ferrer, les coses són com són. Estem aquí per discutir la moralitat dels negocis. Ai, nosaltres, qui més qui menys té un negoci. Aquesta solució és immoral, optem-ne una de més eficaç. Comprem rateres i varia un preu raonable. Amb quins diners, senyor? Amb quins diners? Anem als pressupostos. Una plaça forta amb les muralles a mitges no és una plaça
si Déu vol. Estic disposat a cedir la milícia per col·laborar amb la campanya contra la rata. Però les meves monades no me les toquen! Està bé, està bé! Ens conformarem amb la milícia! Què més, webs? S'ha acabat! No es queda cap més solució que demanar un préstec. I com tornarem el deute i els interessos, no trobarem diners si no som el 30%. Com? Si anava... Segura! Els diners són cars, sí. Com eliminades les rates? Els natants acceptaran de bon grat un augment dels impostos. Em sembla molt bé! Es podrà tornar el préstec en 2 anys. I així els vilatans s'hauran acostumat a pagar un impost més alt i no caldrà rebaixar-lo. Podríem crear un fons amb previsió de futures calamitats públiques. Si no hi ha cap més remei, demanem el préstec, però amb la condició expressa de que no sigui un jueu. Jueu o cristià, Ferrer exigirà el 30%. De tota manera, a la vegada, la pitjor seria haver de pagar amb cadascú la desratització del seu propi magatzem. La lluita contra les rates és esdevingut un problema d'interès públic. En nom d'aquest consell, jo us prego, burmester Mí, que comenceu de seguida la campanya contra les rates. I plaguem! Ai, senyors, m'has formatge! La meva farina! Vaja, hem de trama. Oh, us ha ferit?
Ara s'ha fet sang? Ai, Déu meu! Ara m'has per rebre. El meu mestre ha tingut un accident. Qui era? Un xifrec, però tinc que pot eliminar. Tornar a la rata de la vila en un parell d'hores. M'has tret? Aturar que s'esperi? Que s'esperi, però si s'ha tocat el bolet. Corre que s'esperi. Què te porta venes? Què volíeu, eh? Porto els documents del préstec per firmar. Bé. Falta gomba! Desapareix amb els mil escuts. He d'estar segur. Jo. També he d'estar segur. Jo. Si després no em volguéssiu pagar... Jo no us conec! I jo, a vos, tampoc. Jo sóc el burmestre. També ho era el de Melín. He de saber amb qui ens jugo els diners. Jo. Llavors, us diré qui sóc. Si el flagell fos justificat, no sabem com destruir. Aviseu a córrer collita amb l'autista d'Amelí. L'única la cançó. Escolteu amb atenció. A la plana de Barcelona es cridaran amoïnats. Una plana de llagostes amb les ames sense blat.
ser la van portar. Oh, cara, que bonic! I com ratos volen quan un gran assegut estava insultant la part, es calen a la fosca, no tenia ni un fanal. Jo la flauta vaig tocar i el riu Po la vaig portar. Del regne del gran pedrer quan el cel de Sanctia un gran núvol d'ambient quan la flauta respira el mar negre es va negar contra plagues el flautista el millor especialista contra plagues el flautista el millor especialista contra plagues el flautista. Promulga el bon mestre Schmidt a pit.
gravà, que en desmancar-lo, el contracte ha de ser per a nosaltres. Sí, però com? La seva oferta deu ser més econòmica. Tan econòmica que no hi podem competir en aquest aspecte. Quan l'eficàcia és ben capaç de deixar ni una sola errada. Oh, sí que m'entès. Podem nosaltres fer el mateix. No, patrona, ni ens interessa. Amic meu, estem perduts. Mestre Weiss, no us n'aneu! Els nostres agraviats confien en nosaltres! Maleïda flauta del diable! I jo ho dic! Torneu a dir-ho. El què? Maleïda! Maleïda flauta del diable, què passa? Mestre Bau, ja tinc la solució. Que Déu us escolti, quina és? Heu dit flauta del diable? Sí. Home de Déu, no compreneu? No, no. La flauta li ha donat al diable. Per això pot fer prodigis. Esclar. Si ell és l'aliat del diable, nosaltres buscarem encara un aliat més poderós. Déu. Oh! I com ens pot ajudar Déu, sisplau? Bé, Déu, el seu representant a la vila. El reverent Grundig. Ja està la fusta. El reverent Grundig serà un aliat poderosíssim per la nostra causa. La justa causa. La bona. La nostra. Amén. Anem. Reverent! Ep, pa! Tu, calla! Ell no ha dit que fos el flautista a venir.
Tot just. Ens ho ha deixat suposar. L'heu observat alguna cosa d'especial? No, res. Una certa... Puta va sofre. No. Bé, això no vol dir res. Si el vostre nas de mercader ens diu que no és un estafador... He dit només que no m'enredarà. El meu nas de clergue em diu que és un bruixot. I quan jo oloro un bruixot... Permeteu-me de dir-vos que aneu errat. Aquest home n'ha fet encara cap bruixeria. Ni el deixarem! Ferrer, feu el que heu de fer. Tanqueu-lo al calabós! No sóc un bruixot, no vull anar a la foguera. A la foguera no! Ferrer, us recordo que esteu sota les mismes ordres. Perdó, però en matèria de fe, l'única autoritat és el reverent Grundy. Reverent? Aquest home ens traia els fets a un preu. Si és un bruixot, anirà a la foguera! Els bruixots són més nefastos que els rats, burmestre! Jo no faig responsable. La responsabilitat és meva. Reverent, admetem que sigui un pesat. Deixem-lo que provi de treure les rates. Si les treu, haurem solucionat aquest greu problema. Si no les treu, no perdem res. Si definitivament les treu, tindré una prova. No, burmestre, no podem arriscar-nos. Podria fer-nos un encanteri i deixar-nos amb un pom de nas. El jutjarem demà mateix. Ah, i un consell és més. Desconfieu de les solucions fàcils i dels camins ploners perquè són plens de paranys diabòlics. Adéu, burmestre. I què els hi dic jo als vilatans? Explico que cal crear molta pista i m'acostumin a viure amb les rates. Sí que toquen de peus a terra, no acceptaran. És molt possible que es produeixin desordres. Convocaré la milícia. Sí, que es quedin darrere la casa a la vila. Vos pugem això, estic en llest. Sí, burmestre. Cap de vila, vaig jurar davant del sant que tothora miraria l'interès dels vilatans. Serà el sant no vol permetre que m'ajudi un nigromant. Llavors bé haurà d'admetre que no puc rentar les mans. Això no és esclar. No m'ho podeu negar. Si és ben cert que aquest flautista tot salvant-nos de la font, l'esperit ens perjudica els rats que vagin criant. Tu sabis, té l'església, en això jo he d'anar pams. Si em rosteja la foguera. Me n'he de rentar les mans. Això és molt malut i jo faig el que vull. Abans de fotre's de gana els incrèduls vilatans prefereixen condemnar-se que el fetista exigirà. I si algú sigui qui sigui m'avalota la viram. Llavors jo peti qui peti. Me n'he d'embrutar les mans. Això, i això també. Les mans me'n rentaré. D'això també. Les mans me'n rentaré. Ha de restablir l'ordre a Pittsburgh!
dia. Estava a punt de marxa de la vila, de la família. He sentit que cobren 10.000 escuts, o encara que fossin 20.000. Quan han vist que estàvem resolts i mig, s'han afanyat a solucionar-ho. Tenia raó. Hem après la manera de fer-nos escoltar. I ara? Per què triguen tant? Què passa? Han convocat de gent d'arma! I per què? Han dit que començarien ara mateix. Ha passat ben bé una hora. No? La milícia, ara... El Baptista Déu necessita ajuda! Comenceu d'una vegada! Espereu que es faci fos! Permeteu, permeteu! Comenceu, comenceu, comenceu! Burmestre, comenceu o no? Jo penso assetar la bota del racó per celebrar-ho! Ja vindrem a donar el punt de no. Si porteu pastilla d'espanta, no t'hi fa res! Ah, era un perill, amic! Redeu! I què fan que no comencen? Resignació, aquest ajuntament ha contractat el prestigiós flautista de Melín. Han volgut adoptar una solució radical, definitiva, expeditiva, de l'hora molt preu. Ara bé, un detall importantíssim en el que havíem pensat. L'oportuna advertència del nostre pastor, el reverend Grundig, s'ha evitat de caure en mans d'un ésser ignominiós. I de vosaltres us seria tenir tractes amb una persona que, mitjançant uns pactes amb el diable, ha obtingut el secret de les pràctiques demoníaques i de la màgia negra. Burguesos, em dol desfer les il·lusions que us havíeu fet, que ens havíem fet tots. Em dol profundament. Un bruixó! És un bruixó! Sortadament per a la vila, sí. Apa, home! No ens tingueu amb històries de bruixeria ara! I si ho és? Què? Si és un àngel del senyor, jo dic què? El reverent Grundig firmarà les meves paraules. Que no som criatures, burmestre! Davant d'aquest fet, l'Ajuntament ha de tirar endavant els acords presos per un consell extraordinari. S'havia decidit de fer un préstec de 10.000 escuts per adquirir les rateres i paris suficients per contenir la infecció de les rates. Vull que sapigueu... El flautista es va endur totes les criatures de Melín, que no se'n recordeu! També sabem per què! Ens han fet responsables! Volem el bruixó! Volem el flautista! Preferim córrer risc de fer tractes amb un bruixot! Blasfems! Tota la nostra responsabilitat! No sabeu el que dieu! Volem el bruixó! Volem el flautista! No el tindreu! Reverent, parlo-vos. És una provocació! La milícia de Salvador ha defensat la vila. Com han atacat els atacs? Nosaltres, vos som un enemic. Així, l'última vegada. Veu-vos al flautista. He estat elegit per la vila. De fer respectar la llei i l'ordre. Molt alegre! El flautista! Penseu en els fills, el peix a terra! Els nostres fills estan en perill! Has pensat que ets mare? Has fet mare? Has pensat que com? Has pensat que ets mare? Mare, ets fills! Vés-te de casa, tres! Vols que deus que tinguis els nostres fills? Posa't a la nostra banda! Vés-te de casa! No compres ordres! Vés-ho tu també! Dóna'm la pica si la milícia és aquest per això. Deixa la milícia! Vés-te de casa! Dóna'm la pica! Som molts de gran, som tots! Cal, Ferrer! Ja l'heu estuat prou. Sabater, ara vine'm a veure. Si puc veure, ja se n'has vist. I per què no uns quants dies de calabó? Deixeu-lo anar. Burmestre, l'ordre està restablert a ningú. Molt bé, Ferrer. Feliciteu els vostres homes. Deixem-ne uns quants. Arreu a la casa, a la vila. El que pugui passar. Gràcies, burmestre. Ah,
l'església m'ha cridat a defendre la ciutat, però me'n ben enredat. Contra ella m'han llançat. Un vestit m'he comprat, un vestit m'he comprat amb la paga de soldat. Si la gent es comença, ha tingut raons de pes, aquí hi ha un malentès, d'això no em van dir res. Un vestit holandès, un vestit holandès que semblava de burgès. No és pas l'enemic, sinó el meu cunyat Enric, a qui he fet un bon estrit. A la vora del melic, el vestit s'ha encrespit, el vestit s'ha encrespit, dues rates, dues rates, mal profit. Quan em neguin el salut tots els que m'han conegut, ho tindré ben merescut. Si tan sols ho hagués sabut, mi m'he venut, contra mi m'he venut, i la paga, i la paga. Varen dir-me, tu que ets fort, faràs córrer aquells pocs. No vaig creure que era jo, sort que no hi ha cap mort. Obrem un escotor, obrem un escotor, i a les rates, i a les rates, fem el joc. Però ara ho faran cremar. Sí.
I la paraula? Vaig fer-la jo mateix. Quan la vaig fer, se'm van acostar gripaus, ressorins, gafioles de tota mena. Mai no he pogut fer una d'igual. I això que ho he intentat moltes vegades. Deu ser un so estrany que trau els animalons. És perillós pel vot, Lisbeth. És un guineu, va! Obre! Bona nit, burmestre! Home! Lisbeth! Què fas aquí? Jo li he demanat, pare. Per què l'has deixat entrar? Jo li he demanat. Només una estona. Vés-te'n i no tornis a baixar mai més. Sí, pare. Ningú ha d'entrar al calabós, i menys la meva filla. Perdó, burmestre. Obre el calabós. De seguida. Volta, Gomba! Sou lliure. Gràcies a Déu! L'ha estat un malentès. Perdoneu el maltracte. I teniu uns 1.000 escuts. Vull començar ara mateix. Ah, ho agafareu per endavant. És el mínim que puc fer. I us prego que comencem a seguir. Burmestre, compreu-vos ratera. Walter! Walter! No t'he salvat a la foguera! I et costa de treure'm el cap! Som jo l'escut! Som jo l'escut tot! Eh, tu! Puja'm a mi! Apa, corre! Corre! El negoci no té cor,
sinó d'entranyes. Ara manen les finances, ara mana qui té l'or. No esperi res de la sort, res no val néixer amb sang blava. Pren la paella pel manar, que el negoci no té cor. La llei la fan els més forts, no sé pas de què t'extranyes. Ni barons, ni reis, ni papes, ara mana qui té l'or. El negoci no té cor, per això passa el que passa. Per això tot va com Déu vol. El negoci no té cor. El negoci no té estranyes. Ara manen les finances, ara mana qui té l'or. Bye bye, ara mana qui té l'or. Oh yes, ara mana qui té l'or. Ciao, ciao. Per la casa de la vida, que en serà un 30.
Total, 150. Per als teixits, que són la principal riquesa de la vila, posem 30 rateres. Com a mínim! Total, 180. En queden 20. 20 rateres que partirem per tota la vila. Sabateu la neu! Si m'heu convidat per veure com els regidors es reparteixen entre ells les rateres que paguen els vilatans, ja en tinc ben bé prou. L'espectacle és indignat. Repartir les rateres estratègicament per mitigar els estrès de la plaça. Hauria fet vos d'una altra manera, senyor mestre? No, però... Però què? Els articles de primera necessitat són la vostra propietat. Quan venen les rates, els vilatans paguen les rateres que vosaltres mateixos ho repartiu pels vostres propis magatzems. Per protegir els que viuen de la vila! Que viuràs que no són propietat dels vilatans, sinó vostres, perquè després es vendreu. En tot això, hi ha alguna cosa que han de fer. No la cau d'entendre. Em sembla que aquest sabater és una mica estúpid. Una mica sabatot sí que és. Li dic que no li fa com. Què és el que no acaba d'entendre? No ho sé, jo ho veig tot tan clar com la llum del dia. Regidors, no perdem més el temps. Les rates es van multiplicant i multiplicant. Anem per feina. Thank you.
Gràcies.